i guanya la candidatura, diguem, d'ordre, la candidatura oficial. Però per pocs vots, 457 vots, la candidatura oficial, i 429 la no oficial, en la que entrava aquesta persona d'esquerres. Aquesta persona d'esquerres, veient que ja l'equilibri és semblant, se decideix, després de diverses reunions, de fer una junta unificada i entra dins de la junta. Aquesta persona revoluciona aquesta casa. Com la revoluciona? Doncs, ràpidament, es converteix, a més, en aquesta casa, construcció del celler, totes les seccions tornades a posar en funcionament, i entra en l'agrupació de cooperatives de la província de Tarragona, que es deia Unió Territorial de Cooperatives del Campo. A cada província es diuen UTECO. I arriba a ser vicepresident d'aquesta cooperativa. I és una persona, evidentment, d'esquerra, és d'Esquerra Republicana. I aquesta persona arribarà a ser el primer conseller d'Agricultura de la Generalitat a l'època que arriba a Tarradellas. Quan arriba a Tarradellas, Tarradellas pot proposar un nom, perquè Tarradellas fa una junta de diversos partits que li proposen els noms. I ella pot triar un, i tria a Josep Roig Magrinyà com a conseller d'Agricultura, que era el president d'aquesta casa d'aquí. El president i que era el vicepresident de la Unió Territorial de Cooperatives del Campo.